I les estrelles, que ja declinen, ens conviden al repòs. És hora que torneu així ruixant-ho cap a casa. Tant de bo recordant alguna de les nostres contalles o tararejant qualsevol de les músiques del nostre humil repertori. Però abans, per regraciar la vostra presència i els amables aplaudiments, us obsequiarem amb la història del gran Josuè, un cabdí victoriós, successor de Moisès en el govern del poble d'Israel i conqueridor de la terra promesa. La conquesta de la ciutat de Jericó, amb l'ajut del cel, li va donar un gran renom i la fama de la batalla s'ha estès arreu del món, fins i tot a les Amèriques. Caputzi, això brama. Josuè va assetjar Jericó i les muralles es varen enfonsar. Bon dia, germana Mary. Bon dia, germà Jean. He vingut a xerrar una estona amb tu. Deus haver sentit a parlar de Josuè. Era fill de Nun i mai va deixar cap comesa sense haver-la enllestit del tot. Pots lloar els soldats de Jadó, pots admirar els guerrers de Saül, però no n'hi ha cap com el compare Josuè a la batalla de Jericó. Diuen, bon Déu, que la seva llança feia 4 metres i duia una espasa de 2 talls al flanc. Va avançar fins als murs de la ciutat i va cridar: "Feu sonar els corns de combat, que la batalla és a les meves mans." Tot seguit els corns van ressonar i les trompetes